Al capvespre del dijous 29 de setembre, la seu de la confraria rebia la consellera d'Agricultura, la senyora Meritxell Serret, per presidir els actes de la presentació del cartell de la 35a Setmana del Cava. Altres autoritats presents foren l'alcaldessa de Sant Sadurní i l'alcalde de Subirats, que va donar les primeres paraules de benvinguda a tots els presents. L'Ajuntament de Subirats, estem molt orgullosos de poder portar al llarg de l'any, perquè sí que ens hem trobat de tant en tant, però és una feina de posar fina i constant. A punt va estar de caure el plafó on hi havia el cartell abans de ser descobert, però la ràpida intervenció va evitar els majors. A part dels esmentats alcaldes i la consellera, acompanyada pel president de la confraria, també hi havia els presidents del Consell Regulador del Cava, de l'Institut del Cava, de la Jove Confraria i el mateix autor del cartell. Després de la presentació i els aplaudiments, es va celebrar l'esdeveniment amb una copa de cava i tot seguit amb un parlament de les autoritats, començant per Toni de la Rosa, president de la confraria. A continuació, Rubén Pedregosa, dels Joves Confrares. Seguit d'en Jaume Gramona, president de l'Institut del Cava, l'alcaldessa de Sant Sadurní, Maria Rossell, i del president del Consell Regulador del Cava, en Pere Bonet. El dissenyador del cartell d'aquesta 35a Setmana del Cava també va adreçar unes paraules. Home, el Cava és una il·lusió, és una festa, és festa. Llavors, clar, fa il·lusió. Però, com sempre, els pintors ens guardem les coses bones pels postres, no? I poder el vaig fer amb bastanta pressió de temps perquè me'l vaig guardar pel final. I al final estàs a Cadaqués i va sortir la barca, perquè estàvem a Cadaqués i vaig pensar, què es pot fer-se? Pues pintar una barca, perquè és el que veig, és el que visc, no? Llavors va sortir això. M'ha impressionat perquè quan el veus en gran, jo normalment el quadret vaig fer-lo així de petitet, o sigui així. I quan el veus ampliat en gran, impressiona. Li veus els fallos, però també veus que realment queda bastant compensat. Les lletres van quedar molt bé, que jo vaig fer les unes però les van retocar una miqueta i el conjunt queda molt agradable, molt com pensada que a vegades hi ha quadres que amb el temps penses, hosti tu, aquella cosa que vaig fer aquell temps no és bona, aquest em penso que durarà. I finalment la consellera d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya va clausurar l'acte. Activitats com la Setmana del Cava no només són importants sinó que són necessàries. Necessitem espais, esdeveniments, activitats que ens ajudin a ajuntar tots els actors que viuen i es dediquen al cava. I no només això, sinó que a més s'ajunten amb totes les persones que disfrutem i volem disfrutar del cava. I junts hem de dibuixar els camins de futur del cava aquí a Catalunya. Per descomptat, des del Departament d'Agricultura, la Generalitat de Catalunya, ens volem oferir per estar al costat de la cofraria i de tothom qui col·labora i qui participa en l'organització d'aquesta Setmana del Cava. El cava i tot el que porta darrere, tota aquesta viticultura, són estratègics per gestionar el nostre territori, són estratègics per fer economia pel nostre país i són estratègics per assegurar relleu generacional i joves que vulguin viure a la terra i de la terra. Finalment es va projectar el vídeo de presentació de la Setmana del Cava. El bon temps va convidar a sopar a la fresca tot picant de diferents estants que oferien menjars diversos. Acompanyats de música en viu, el president de la confraria ens comentava totes les noves propostes que s'han proposat en aquesta 35a Setmana del Cava. Tocava, després de 35 anys, tocava fer un canvi. Feia ja anys que estàvem reflexionant i enguany ha arribat el moment de fer aquest gran canvi que ha estat canviar, diguem, la coronació de la reina del Cava per l'anomenament d'ambaixadors del Cava. Aquest any també incorporem un nou reconeixement dins de la 35a Investidura Internacional. Aquest nou reconeixement serà la trajectòria personal d'un cavista. Pensem que la confraria feia temps que li mancava aquest tipus de reconeixement a persones que han dedicat tota la seva vida al cava. I d'aquesta manera, aquest primer any, qui hi obtindrà, a qui li atorgarem el reconeixement serà el senyor Josep
Ferrer i Sala, president del grup Freixenet. Hi ha una cosa que ens fa molta il·lusió, que celebrarem el mateix dia d'anomenament d'ambaixadors del Cava, i és aquest gran brindis col·lectiu que volem omplir la plaça. Sempre l'omplim, de fet, però aquest any la volem omplir d'una manera molt especial. Amb aquestes, tothom tingui una copa de cava a la mà, plena. Logísticament serà un repte, però segur que l'aconseguirem. I fer un gran brindis col·lectiu amb més de 1.000 persones, alhora brindant amb una copa de cava. Jo crec que no hi ha res millor.